Bones tardes a tothom. Bones tardes. Dir res. Amb salut i alegria. Allà, en aquella cadira, endomassada i tan fina, pareixerés majordom. Déu meu, que n'estaré de bé. I després, ben respectat. Si ell no en venia cap a fer-me la competència, ni el jutge de l'audiència, no estarà tan regalat. Jo vaig massa confiat. M'apareix que no vaig bé. Representa aquest paper fins que el rei, i no sé si seré ben arribat, encara que vagi mudat. Bons calçons, corbata neta. Posaria una passeta que avui seré convidat. I és cert que serà el rei en afinar-me. Oh, si ell és del meu pare, ja n'estaré regalat. Ara em pens que l'he afinat, que se'm ve com un lleó. No em convendràs per el do, no l'hagués equivocat. Que pensant que he d'exaltat, no m'ho venit l'escarpó. Em convendràs per el do, dins l'entrada, retirat. Persona real. I jo som persona formal. I el que dic, ho faré. I si m'empipa aniré a la part de Serenal. Perquè això és un criminal.
mudat, pensant donar-li alegria, i m'ha fet una picardia que no me l'havia de fer. Però me rescabalaré el primer pic que el veuré de més que a la meva tia. Ja me valdrà per ballada el rei anar a visitar. En lloc de dar-me a dinar, m'ha donat una maltractada. Tu, la camia planxada, la levita embotonada, la gorra tan ben posada que això val ulls per mirar. No sap, vostra majestat, que aquell veí que ha vengut, que tan sols no s'ha sabut, fins ara l'ha murmurat. Ai, ell desgraciat. Gran treball va patir. A més, pront a fer-lo venir davant la dignitat. I si arriba cap al costat, d'aquí el semblant per armat a tancar-se la presó. I de pressa que estigui un bo, que no hi ha piedat, si falta la meva dignitat, per ell no hi ha perdó. El rei, no saps què m'ha dit? Que et vengués a tancar, perquè pens que te vol tancar perquè no l'has obeït. I gaudir per aquest pic que em tindrà que dispensar. Que no hi vaig, ni vull anar, en que m'hagi de donar 1.000 duros de cada pic. Jo ho faré tal com ho he dit, en que hagi de rebentar. No sap, vostra majestat, que aquell veí que ha vengut, ell ha desaparegut i pel lloc se'l pot trobar. Val més deixar-lo anar i fer el que ha volgut. Me denota aquesta alegria que és goig interior. Ha anat un rei i senyor d'immensa sobirania. Una estrella ve que en guia. L'aniré pront a cercar, perquè el vull adorar d'esperit i de cor. I li he d'oferir jo tan pront el pugui trobar. Per l'amor tan ardent en què estic tot abraçat, jo sé que el rei Cristo és nat, fill de Déu omnipotent. Adoro en aquest moment tan suprema majestat. El cercaré apressurat, fins en cens l'oferiré, i en tal do confessaré la seva divinitat. Estic com a contentós d'alegria. Veig clarament que el Messies, rei dels judios, ha nat. Adora, en terra prostrat, aquest gran rei celestial, que és motet per igual. Tot d'una me posa en camí per mi rob per mi. Doncs s'ha fet un home immortal. Déu guard, vosa majestat. Creguin que estic molt content en aquesta estació present de los aquí trobat. Digueu-me si us ha guiat l'estrella que em guia a mi, perquè si això fos així, dispots mos acompanyem tot el restant del camí. L'estrella de què hem parlat vaig veure jo a l'Orient i per anar a son seguiment he sortit determinat. Ten per cert anunciat amb el seu gran resplendor el naixement del Senyor, rei d'infinita grandesa, i el cerc en tota prestesa per tributar-li l'honor. El que m'acaben de dir, també una estrella he observat, i això m'ha obligat a prendre aquest tan llarg camí i no me puc més detenir. Vaig de pressa a adorar-lo, i per encontrar-lo, els tres junts troc que hem d'anar. Aquesta estrella seguirem i de segur l'encontrarem. Per part meva, ben que bé. Si així estem determinats d'anar tot plegat. Resolguem el que hem de fer després d'haver-lo trobat. Aquest gran rei recent nat, humildament adorarem, i que doncs li oferirem. Anem-hi, Anem-hi, doncs. Molt ben pensat.
Digueu-me, no han reparat que l'estrella han perdut? Ella ha desaparegut tan pront aquí han entrat. La volta d'aquesta ciutat has anat a res especial. Això, et serenau. Quasi no es pot entrar. Ho podeu preguntar, no me'n pot anar mal. Siau molt ben arribats. Si qualque cosa se'ls ofereix, aquí som, perquè m'apareix que són un gran potentats. Digueu-me, estan allotjats, ja tenen casa parada. Aquí trobaran posada en què siau estrangers, i vostres mercès molt més, perquè el seu port m'agrada. No n'estan, senyor, de cap allotjament, ja que han vengut solament per cercar el Redentor. Si me'l vol fer aquest favor de dir-nos on han anat, el fill de Déu humanat, això solament volem. També el satisfarem i serà molt ben pagat. Senyor, jo som de parer que els hauran enganats, per fer-vos quedar burlats, perquè amb això no hi ha res de bo. Digueu-me, i com pot ser, haver-hi tan gran naixement, i tot això és poble i sa gent no n'estigui alterat. No sé qui pogués estar que hagi tingut tal pensament. Que mos hagin enganats no ho podem consentir, perquè no mos pot mentir el que aquí mos han caminat. Aunque mos vegi plegats, són de distintes missions. Han vist als seus visions que del reinat han tingut, i a rendir i han vendut, obsequis i adoracions. Tots donen per acertats, fundats en les profecies, que ha de venir el Messies, i no hi pos dificultat. Però si fos arribat un temps de tanta alegria, tot el poble ja ho sabria una tan gran novetat, i per tota la ciutat públicament se diria. Nosaltres pensam al revés del que vos està pensant. És ben cert que Crist tornat. Això sabem, i no més. Però, si no ens volgués, al lloc on hem d'anar, per poder encontrar, això solament voldríem. I nosaltres, pres, partiríem per anar-lo a adorar. On puguen encontrar el fill de Déu, jo no ho sé. Parlar amb el rei puc fer, que tal volta ella ho sabrà. I tot el que em respondrà els diré senzillament, perquè així més fàcilment, de tots molt ben informats, puguin anar confiats a lograr el seu intent. Senyor, aquí són venguts tres homes molt principals, nobles, rics i de gran caudals, i sobretot molt sabuts. Una estona els he tinguts i havent-los preguntat el que anaven a cercar, m'han dit que anaven a adorar el rei de los reis que ha anat. Però, Tom, què serà? Lo que m'acabes de dir. Bé, pront a fer-los venir. Veurem això com pot ser. Jo estiré molt mal a plor fins que amb ells hauré parlat. I sabré qui els ha enviat a cercar-lo per aquí. Que això m'interessa a mi per conservar-ne el reinat. Pues, senyor Tom, com va? Com que estiguis enfadat? Que hi ha qualque novetat que el poble se vulgui alçar? No seria res el poble que és fàcil de quietar. Mentre no li falti pa, la seva conducta és noble. Què és el que hi ha de nou? Que tu ja no rius, com solies? Home, que has anat al Messies, no trobes que això és prou? Vinga, vinga, que tu sempre creus totes les coses estranyes, i mentires, i patranyes, per veritat que les veus. Ara, m'acaben de dir que es passeja tres perduts. Digueu tres homes sabuts que jo els he tinguts aquí. Una estona els he tractats i parlant-me del seu intent m'han demostrat clarament que són homes il·lustrats. Ells saben per les estrelles, el sol, la lluna i la terra, que hi haurà fam, pesta i guerra i que veurem meravelles. Diuen que se'ls aparegués una estrella singular i fins aquí els va guiar a cercar el rei vertader. No posis dubtes que ells són uns homes de ciència i de gran experiència per anar seguint el món. De riqueses i caudals, pareix que en van proveïts. I a més de ser molt rics, tots són persones reals. I en el rei,
Què li has dit? Ara n'acab de sortir. Què tal? Què me pot dir? Home, estava mal sobret. Molt malament m'anirà. S'asmunta perquè venia. Deixa'l per un altre dia, que avui no t'escoltarà. Tant i tant s'ha alarmat, que quasi feia flamada. No recorda cap vegada de l'ho vist tan enfadat. Aquest transavis que dic, m'envia a fer-los venir. Pensa que els vol sentir? No sé què serà aquest pic. Amb el rei ve de parlar dins del seu quarto tots dos. I si no us incomodant-los, els envia a demanar. Pensa que els vol preguntar del mode que han campat. I també s'han descansat del treball del seu camí. I vostès li podran dir tot el que els hi ha passat. Nobles senyors, Déu no clar. Què és aquesta novedat de que vostès me donen? Se'n dubte ningú guard amb aquesta bona ocasió. Tindré la satisfacció de saber vostès qui són, el que cerquen per al món i la seva intenció. Els tres són reis coronats, que de molt lluny són venguts, per un sant ímpetu moguts que del cel ens ha inspirat. El cos tenim inflamats d'un amor pur i sagrat. I si vostra majestat del gust és dir-nos on és el més gran rei Messies nat. La notícia que me dona me fa estar molt enviat, perquè no m'han arribat veus que tal com sempre gonin. Diguem-me, pues, i perdonin, si han vist alguna senyal d'aquesta persona real que emprenda els ha obligat un camí tan delicat en temps tan fred i tan mal. Nosaltres hem reparat cap a l'ella a l'Orient una estrella resplendent i de suma utilitat. Tal és la seva bondat que no és fruit bo que no dona, perquè els seus reis són de tal bellesa i primor que amb el seu gran resplendor il·lumina tot el món. No pot dubte hi haurà hagut la singular meravella d'aparèixer a tal estrella, cosa que jo no he sabut, i que això els ha mogut emprendre tan llarg camí. Però el que me volen dir, un gran rei signat, aquí hi posa dificultat, i no ho puc complir. Pot estar descansat de que és anat el gran rei, però més per la santa llei, perquè el cel així ho ha declarat. Això, doncs, m'ha obligat a venir-lo aquí a cercar, per poder-li presentar aquests místics donatius i amb el sentiment més viu al seu pèl adorat. Notícies no escoltar del mas Messies Provell, perquè cert, no ho veuen, però me puc informar. Jo m'aniré a congregar luego a l'instant i al rei. La junta més eminent del doctor de la llei, per a saber d'aquell gran rei al lloc del seu naixement. Si mos fa aquesta mercè, li serà molt agraït. El seu noble i sant desig no tardaran a complir-se. Vagin pues a descansar, que estiran fatigats. Aquí seran allotjats, al meu palacio a Galrat.
deixa les mans a veure si em donaran notícies d'aquell gran rei. El rei s'enfada i s'amansa. I està carregat de por. Jo per mi tota aquesta dansa no li durà res de bo. Tot d'una que m'hauran avisat, aquí som venguts. En la major prontitud per servir sa majestat. Precís que bé diueu, on deixarà el senyor? El Messies, Redentor, i després que contesteu. Què volia, el rei? Que li diguen timbreu dies? 5 dies! Oh, no vaig de 5 dies, jo! Que li diguen timbreu dies? On neixerà el Messies, promès per la Santa Llei. Aconsell! No, no vull aconsell, Que li diguen timbreu dies, on neixerà el Messies, promès per la Santa Llei. Això és cosa averiguada. I ja ho sap tota la gent. Digue-li ara el moment d'una escritura sagrada. Què saps si ho has de mirar? De veneix, en aquell llibre. Vagi, no, et deixaré. Veuràs quan el trobaràs.
No m'haguessis desbaratat, ara a casa ja ho teníeu. Però si no hi ha cap profecia en tot això que has mirat. I qui t'ha ensenyat a dir-me aquesta mentida? D'això no n'has de fer crida. Mano a mano t'ho diré. No saps escriure gens bé. Ni saps mirar un paper. I jo, que peres en ser, mira si no és fal de riure. Déu, si vol fes escriure, saps com queda dient de bé. Vols que poseu una excusa si pel cas pregunta res? I quina excusa el posant? Que ara no te pots aturar, perquè hem d'anar a disputar a damunt el nostre sobre i demà no mos apleguen 50 cants de brega i mos venga a vosaltres. Ai, i com hem de sortir d'aquesta profecia? El profeta Jeremies mos ho sabrà discutir. Cerquem que ha d'estar aquí. Va per aquí a la trobat. De manera que si no ho sabia, ja t'hauria dit. Mira de fer una cosa. Es trobarà una cosa d'escriptura del banya de com sa casa el pastor. Si vol bé, la pot llegir. El test comença així. Tu, Belén, terra de Judà. On ha de ser, ho diu ben clar. Del rei Crist del naixement. I sé ben cert que no ment, però això on serà? No ho podem averiguar. Ni el temps crític, ni el moment.
som homes sabuts i de molta intel·ligència. Diràs de poca intel·ligència. I sí, endevinaràs. Sí, que t'endivinaré. Si em veig acompanyada, mala força de sonrada, que te valgui per vegades, si no et cantaré. Tanmateix descobriré tota la teva pillada. Una cosa que tots dos han disputada, que tots dos han guanyada, i tan sol no m'han donat res. Calla, digue'm què és. Va, com he de dir, sempre m'ho has callat. Calla, dic, jo me n'anà, no vulguis saber res. Però jo vull el que anem. Calla, deixa'm fer. Ja te diré qualque cosa sols que no tornin a fer nada. Forçat m'he de callar, com aquest geni, aquest gent que no veurà. Calla, dic, deixa'm anar, no vulguis saber res. Ja te diré qualque cosa sols que no tornin a fer nada. Però jo vull el que em toca. Calla, dic, ja saps qui som. Ja et tot ben fotrà. Que saps quan te n'he de donar. Ben res de molt! Te tocaràs pols més quants graus que fa. El que importa és cobrar, i no me venguis en raons. El que importa són els pinyols. Amb el dur, et quedaré. De què no vull, per un altre ho portaràs? No em vols, no cobraràs. A no ser... Vols que juguem a conió i deixem aquestes coses. No, que les teves coses no m'acaben ni dels calçons. El que importa són els pinyols. Amb el dos, no us quedaré. No em vols, no cobraràs. A no ser... Botifarró. A botifarró. Si m'haguessin de dar molts, tampoc no em faria cas. Tu de mi no et queixaràs, ni tindràs res mai que dir. Anem-ne de per aquí i ja ho anirem a aclarir en el fons de Sant Llinàs. Jo som tan del tot amb tu i tu m'has despreciat. I el nen no t'he escofat perquè no estava segur. Avui, per mort de tu, el rei m'ha despreciat. I per ventura m'he donat una passada al duró i m'hi hagués tret un bon apuró. I tu, que estàs gens apurat, perquè no tinc cap duro. Ja ho diràs si n'has de menester. I tu que me'n donaràs? No, però en cercaràs els demanins pel carrer. I tu que saps anar perduts? Que n'hi ha, ho sé. L'altre dia em vaig trobar ben a prop d'una panera. Jo per una friolera com això no hi vull anar. Tu saps què és? Un tronera. Parla bé, que li m'escoltes i jo en tot el que meu. Xafé, te'n recordaràs, eh? Si et veig que esclafaré el naix, En vinc, veuràs. jo no vull pegar. No tampoc. Vol que ho deixem anar? Deixa-ho anar. Vol que m'ho anem? Anem-ne de per aquí. La consulta dels doctors m'ha deixat molt mal a plor. Ells tracten d'enganar-me amb un llenguatge doctor, del qual sabreu dir-me. Pot dir en aquest senyor que poden entrar en valor. Aquests savis d'Orient no duen molt bones noves. I per mi el rei vol fer proves que li aniran malament. Vens a part de Monsenyor el rei, i us dic dia a dia que si gusten de venir us tindrà per entrar.
encontrar la pàtria d'aquell nou rei. Per els doctors de la llei he pogut averiguar que segons la seva llei i el text de profecies ha de venir el Messies a un poble d'Orient que es diu Betlem de Judà, província del meu estat. Podem anar a descansar. Ningú me molestarà. Els diu mon rei seran tractats com senyor i en gran respecte i honor tots els anys s'atornaran. De Betlem a la ciutat, si tenen gust, aniran i allà ja preguntaran per el gran rei recién nat. Luego l'hauran encontrat, notícia m'han de donar, perquè l'instant pugui anar a prestar-li obediència, que la major reverència el vull també n'haurà. Si volen trapos i guies, també els en donaré. Amb el seu real permís, nostre camí seguirem, i ja quan tornarem, de tot l'anem a vist. Passin pues el seu camí, i quan l'hauran encontrat, el Messies recient nat, torni per la resta. Venir de recolzar. Veurem el que em dirà. Que el meu cap s'esclavarà. Està bé, no ha remei. I jo li pego un voler i sí que l'enconortaré. Bé. Si no tens de parlar bé, el cap t'estellaré. Sí, senyor. Ara li aniré a cercar el consell perquè li doni un remei. A la tira, en redós. Un bon frit per nosaltres dos. Vostra Majestat, el que vol considerar. Vull que me diguis el rebell. Jesucrist, omnipotent, a on quin lloc es pot trobar. Que el vull anar a adorar, jo i la torta present. No guardi un moment, que pronto li distingiré. Senyor meu, m'he regirat. Quasi el contrari, Que cada neix el fill de Déu, segons diu un àngel seu, en el llibre ordenat, i li prendat seu estat, i la seva majestat. Sempre s'haurà acabat dins un determini breu. Tu ets exemple meu i me dones tant d'ell. Sí, senyor, des que em visqui. Però com que aquesta notícia no li ha de saber cap greu, dispongui d'un criat seu, que jo em vaig a l'ofici. Senyor, no faci malícia. Tal volta s'arreglarà. Jo li he repassat uns papers que vaig trobar escrits en llengua hebreu a dins una ximenea d'allà les mines dorades. I no puc interpretar una paraula que hi ha que té el nom com a moneda. I ja ves una paraula fea, com la garota que hi fa. Per ara el favor de callar i ni t'hi han demanat. El
és a mi que m'han cridat i li poden demanar. Estimó distingirà, més pront que aviat, estirà del meu costat i del meu imperi reinat, de tots comandarà. Jo no vull sentir parlar una paraula així. Són jo que vull discutir. I me toca per raó. Som el Consell Major que hi ha tots els ajudats. Amb allò com a Manel hi veurem barrancar. És un fet pronosticat que ningú pot distingir. Només jo, i no ho vull dir, fins que no te n'hagis anat. Aquí vas equivocat, i per res que no em mouré. Si no em mous, no ho diré. Aquí quedaré relat. Encara no ho trobat, i li cau que cada vegada. D'aquest any no li diré, que el rei s'ha enfadat. Sentes tu? Però que tu saps, jo també ho sé. Ara no vol que te fariré. Xeperú, cara de rana. En vergonya sa cara, cames tortes, mal forjat. T'havia demanat i ha hagut de venir. I tu que saps de discutir no estàs examinant. A poc, estimat. Tenc el títol de soldat i llavors el d'enginyer, de notari, de barber i de metge retirat. I el que devies pensar, que estudi ja no tenia. 27 anys i un dia a presidi som estats. I el que devies pensar. Encara no hi ha remei per donar contestació. Majordom, feis el favor d'embolicar el pastor i pegar-lo al tornareu. Fins i tant distingireu a on serà el senyor. Senyor, tots dos estem enredats i no ho podem distingir. Si mos vol deixar fugir, senyoret, anirem dins un calaix i per ventura ho trobarem. I demà ja tornarem. Com per avui no hi ha cas. Com que aquí ja no hi vull tornar, ni vull quedar convidat. Tot el que m'ho han donat, m'ho no podem afugir. Que veig, ho has de quedar. Dilluns no vol veurem. Riu que calla! Acabat! Senyors, si vos agrada veure la funció, prestareu atenció i la veureu acabar. La música tocarà una tocada molt fina i nosaltres en la vecina sortirem a passejar. Qui tindrà gust de donar pels reis una quantitat, a ningú li serà negat. Tothom hi podrà posar. Des d'esbalda fins a l'escapellat. Nits, pobres i menestrals. Cada qual dels seus feudals podrà fer el que voldrà. Que tot se sentirà. Tant si són 100 duros com 1000 pessetes i no té més pot donar. Fins i tot en euros per un pagar. La civil femení. Veurem ella què en dirà. O si me consolarà, perquè jo ja no em puc sofrir. Jo estic a punt de morir, de pena, de sentiment. Si et cert aquell naixement, mateix ha de desesperar. I no ho serà d'estranyar si faig un tro i rebell. Si el rei de los reis és nat, tindrà rodes gran pesat, perquè ja se deu pensar que acabarà el seu estat. Ell està molt enfadat. Jo no sé el que serà, però tantes de consultes no donaran bones resultes, o si no, el temps ja ho dirà. No temi, Sa Majestat, que no quedarà tot sol.
Aquí té al seu costat un soldat que és espanyol. Senyor, no li facin força de tot el que li facin veure. Alguns no s'han de veure, que alguns no s'han de torça. I aquí no l'entenc. Nen, jo no diré. Digues, què trobes que m'han de fer? Que tots dos estiguen bé, no l'ha creat la gent. Jesús, que estic de content. Que ja de ser primer. Que amb mi que te'n deixaré, que no te'n tornis enteniment. I te l'has aclarada tota. No me n'has deixat de gens. Ell ja no és com altre temps. L'amistat ja s'ha acabada. Però aquesta passada tu no me l'hauries de fer. Altra vegada donaré de que cap mica me n'has dada. Calla. De tot això que me dius, jo me'n regalo. Tant si vas com si no hi vas, no em dit si em vol passar nas. Vol dir tot tan a bé. Calla, et dic que et pegaré i el nas t'esclafaré. Llavors ja correràs. Jo fos home per tu. Ara ja m'has pegat. Encara que m'ha pegat. Encara no viu. Casi que lío! I jo que sou gros! Cada qual del seu lloc! Pot aquí la puc fer! Si no, ja ho divertiré, Ja ho veig amb aquest gros! Com va? Com estem? Que encara no s'ha calmat. Calmat amb aquest bojot que ara un cop més consulten. Tinc assumptes d'importància i me'l he de tratar. Ara no hi pots entrar. No t'encarrec la ganància. Ara vaig per una dona que diuen que és la més bona per endevinar un secret. Si vols esperar, espera't. La Sibil·la. Això va mal. La cosa és de gravetat. I primer el rei s'ha pensat que jo no li som lleial. Que pretén a fer venir tanta gent a consultar quan jo tot sol li puc dir a teu rei com està. Ai, qui té raó i s'esposa a dir-li la veritat. El ric, noble i potentat, quan la virtut li fa nosa. I tanmateix, li diré, malament me cost la vida. I per què ha de ser perseguida? La veritat, si és un bé. Calla, que t'has dit aquí ve. Sibil·la, si hi ha el prudent i malament ho sapigueu, en el rei no li digueu que et cert d'un gran naixement. Digueu-li que hi haurà guerra o que el cel s'esbocarà. Però a les seves terres, altre rei no hi entrarà. Passau en pan, deixau-lo anar. Tota una temor o veïns som manaments, som ningú de prontament. Què vol de mi, gran senyor? Vull que en tota claredat i sense ocultar-me res, digues en què consisteix el que està profetitzant, perquè te puguis defensar i a ningú tinguis temor, com a rei i emperador la meva espasa de cuidar.
m'haurà semblant tradició de venir per jutjar el meu propi benet.
com un lleó. Senyor, rei, no tingui por, que governi tot el món. Venir el meu secretari. Presentar-me una reunió. Jo crec que tantes raons m'han de saber el contrari. Les coses van mal, molt mal. La Sibil·la i els doctors ja l'han posat furiós. No sé com acabarà tot això. Si que arribes a bona hora, ara anaves al cartó. Però dormia ple, els perills s'han fet en fora. Si ho he de dir francament, això farà mal a fi. Tot aquest filibullir acabarà malament. Faràs com el calmaré. Jo ja sé que els reis com són. I jo res estranyaré si t'envia a l'altre món. Au, és, et trec que t'ha menester. Déu guard, vostra majestat, com ha passat aquesta nit? Mal, secretari. Jo estic molt trist i molt enfadat. I quina la causa serà? No me preguntis a mi. Coses que no han de succeir, ditxots que no les veuràs. Que hi ha notícies secretes d'una altra conspiració. A tu estaves de presó que tens ordres ben estretes. Senyor, tot el seu estat li està molt obedient. Submís, leal i content de servir sa majestat. Ahir foren els seus dies que tots els vassalls honoraren i jamai se celebraren amb més festes i alegries i en tantes demostracions que el poble li ha donat. Està molt ben declarat que no en vol de revolucions. Doncs no llegeixen les històries ni en tenen coneixement. D'altre rei, tan amatem, els homes de gran memòria. Com possible serà una altra conspiració? No hi ha que tenir temor. El poble l'obeirà. Jo molt satisfet aquí de la seva obediència. I un rei de tanta clemència, qui no li serà agraït? Digues que ha volgut correu. I aquí tenc alguns oficis, però parlen de notícies que res de mal donen peu. I no has sentit parlar de que ha volgut el Messia. I aquí a mi ha dit poc dies d'estrona m'han de llevar. Senyor, no sé què fer-li per tot quan li han dit. Per mi no és més que un ardit i jo el sabré descobrir. Com és possible, senyor, que hi hagi cap imprudent que derroti aquest intent de tan gran emperador? I tantes tropes com té, no li serviran de res. Jo crec, i està ben entès, que ells moriran primer. Sabràs que he consultat tots els doctors de la llei. La Sibil·la, els Consell, i donen tots que s'hi tornat. Que el seu reinat s'estendrà de llevant fins a ponent. I que prontament, el meu reinat acabarà. Saps per mi que és de suert? Haver de sortir guerra per la mà, per la terra, amb un que ha baixat del cel. Senyor, sé tot el que passa dins del món. Puc jurar que tot el seu regnat està com si fos d'oli en la bassa. I en socorreu que ha volgut de parlar que és el que diuen. De què poble? De què poble? De què poble sols escriuen que tenen pau i salut?
No hi entraré. Vols estar per una visita? El rei que mi necessita. Si tu no hi vas, te'n diré. Esperau un moment, que demà m'alborotada. El rei aquesta vegada, si no cau, hi farà un banc. Senyor meu, Herodes, per què té tropa? Pareix que no em vol escoltar. Ell per mi no deu pensar el general com se troba. Senyor meu! Herodes, per què fa nom? Ell vaig i de mi no em fa festa. Ell torna, i si no em contesta, renuncia de majordom. Senyor meu! Què és el que va? Sempre mar de voluntat. Són visites, pot tancar i deixa-mos fer tot sol. El capità general de fora està entretingut i segons he conegut, les coses li van molt mal. Digue-li que entri un moment. Veureu quines noves dur. No tinc por de ningú. Tot el poble està content. Les coses van mal, molt mal. La Sibil·la i el doctor ja l'han posat furiós. I ara que ve el general amb aquest original, no crec que el posi collons. Ha dit que hi podeu entrar. Però si duis mala nova, així com el rei se troba, no sé com vos dirà, ha dit que hi podeu entrar. Senyor, ja no poden dormir. Ja fan renou per la plaça i el poble tot una massa diu que no el vol servir. I proclama un altre rei que li donarà pau i festes, pa, vi i bones vestes promès amb una llei. És precís prendre medides fortes i ben severes per llevar altres quimeres que uns altres reis han espargides. Perquè si no la corona del nou rei tan desitjada, del cap li serà arrencada si en el mal rebell no dona. Si el rei Messies és nat, ara és fàcil concolitar. Després s'amagarà i ja no respon del seu regnat. L'espasa que m'ha donat quan me nombrà general, a la batalla que en pal el Messies guanyarà. Però abans m'apareix que hi ha un altre remei. Senyor meu, jo li consell, se n'has perquè us ho mereix. Què t'apareix, secretari? Ei, funcionari, ja. Amb un poble que està alçat a favor del meu contrari. Qual és el remei que hi ha per jo mantenir la pau? Digueu, general, digueu, que en seguida s'aplicarà. En seguida manaria, i sense contemplacions, degollar a tots els minyons de 3 anys fins a un dia. Estem en secret, segons diu el general. Però, senyor, quin mal li han fet aquells ninets? Igual, que vagi del costat per neutral o conservat, s'assai de tot el poble. Però, senyor... Recordem que som el rei. I per mi no hi ha més llei que la meva voluntat. Estàs preparat per evitar un gran mal? Oh, grandíssim animal. A tot el meu imperi. Oh, Jesús, Kinderberry. I sortir del cautivari l'escolar de Canterbury. dic en el meu general. Ara te fas el dogal. Man
policia. Saps que t'aprendran? Se camina. De dins tot el meu estat, O cara de renegat. mateu el mig que haurà anat de 3 anys fins a un dia. Així sí que t'agradaria. Sense tenir compassió. Ni poc ni molta, no tens raó. En el llanto de ses mares. Per tu, 7 o 8 cinglades. I les llàgrimes dels pares. Mal te quiguessin ses bares. Jo, humà, i el precís, però. Vat aquí, el gat de llavor. La vostra fidelitat general que m'ho mostrava. Vos serà recompensada si salvava el meu estat. Aquí, un decret teniu. Anau prou a fer-lo executar. I quan el sol se pondrà dins l'any d'ajudar, cada nit ha de quedar viu. Vos fa falta res, veniu, que aquí hi ha l'emperador. Lo que importa és el valor i fora compassió ni a pobre ni a senyoriu. Vamos, de pressa partiu i empreniu vostra campanya, que si amb això teniu manya, a com ser ascendiu. Ja hi pot estar descansat, que jo faré el que podré. Si me nombra conseller, sa dona i tot mataré. Perquè després del combat no respecto autoritat, ni sastre, ni sabater. Moriran així com ve. I el primer que mataré seràs fill que ha anat primer de sa real majestat. I jo que t'ha retirat, vos som jo per Lucifer. Cap infant li el deixaré per bé que estigui mallat. Quan la pàtria està afligida per algun conqueridor, els seus fills mostren valor, per ella donen la vida. Soldats i llaus generosos, no temeu en el Messies. Jo vos promet que en breus dies tornarem victoriosos. De llorer que sempre viva, corones ne portareu. Digueu tots en alt de veu. Viva el rei! Viva! Viva el rei! Viva! Del palau han sortit jo i el meu general i duim un ordre formal que l'ha de l'emperador. Senyor caporal, escoltau-la, que molt vos interessa matar-me de pressa i fora compassió. Siau soldat de valor, deixau sa covardia, cercant de nit i de dia per tots els pobles en redó, per bé que estigui amagat, que segons diuen és nat el Messies Redentor. Si no podeu trobar-lo en tota aquesta ciutat, recorreu el camp i el prat, fins a arribar a un major. Si feis l'obligació, complida serà la festa. O pel contrari, la testa, a tots mos farà balanç. No em faceu enfadar, no em faceu tornar a dir, perquè si no vos faré morir en el port de Calvià i vos faré enterrar a la vall de Santanyí i vos faré consumir a l'estret de Gibraltar. Heu sentit poc de vegades ajudant a millorar. Ell ha parlat conformant amb el mateix cada qual faci el seu. Que no hi ha remei. Un se'n va per el major i els altres per ser primer, l'altre per marregir i tot el regidor. Tant si és pobre bon senyor, no volen cap per
Vamos, parlem francament. Tu n'estàs ben enterat. No et pareix molt prudent els decrets que hem donat. Si el Messies que esperam és algun conqueridor, francament, li dic, senyor, que tropes necessitam. I més dic, si el poder seu està apoyat pel cel, el rei pot ser més cruel, que en va anar contra Déu. I com tot això és contrari a tota classe de dret, jo renunci i sotmet el càrrec de secretari. Tu que t'has oblidat de que som el teu senyor, un rei, un emperador. Ben desitjat, tu sabràs el que és faltat a la dignitat real. Si passes aquell portal, es cap de parer rodat. Això és el teu rei, aquí tractes el teu rei. Si he faltat a la llei, imploro la seva clemència. Clemència? Sí, la tindran d'un vassall tan orgullós. Quan el cor i el pot tot, la llengua et devoraran. On són els soldats? Que vegin! Mon rei, pietat, favor! Em vaig tirar el teu clamor, que el degonin a que el vegin. Senyor, jo venc de complir l'ordre que em va donar. Jo i els meus soldats a tots els hem de collar. El més gran i el més petit. Que l'infant és usat, però jo venc molt de tordir. He fet molt de mal a paret. I em va l'hora de servir. Per tot jo cercaré el Messies encontrat. Perdó li demanaré en aquest rei vertader. I tu t'abandonaré per infame, per cruel, per inhumà. Està distragolant. Contra mi s'ha complomat. Consell m'havia donat i has de dir el contrari. Proposi vostra majestat que sempre el defensaré. Si em porto moriré en el més cruel combat. Res puc tragar ni sentir contra mon rei i senyor. Ànima, emperador, que endavant s'ho morir. Sí, endavant s'ho morir.
Però morir és el més cert. Ja veig l'infern obert, que vau fer vista de mi. Vaig un poble que està alçat a por d'aquell nou rei, i a mi no m'hi presto ell. Ai de mi de cristians, el meu cap és el gran torment, perquè d'entrat la mort de tant innocent. La sang del cel contra mi i de venjança. Ja he perdut l'esperança, tenc el dolor ben plens. La corona cau d'estat, encendre per punt de germans, i de ràbia i breu d'estat, moriré desesperat. Oh, malvatges abornat, per tant cruel morir, vaig a l'infern a patir per tota l'eternitat. Rabiós, desesperat. Nodes per gran traïdor, bàrbara, cruel i terrible. Contra Déu és impossible que puguin defensar-se. Rei del cel que es diu Olor, amb el torment més horrible. Nosaltres tots sempre havia que el bon Jesús és nat. Jo sempre m'ho he pensat que el dimoni s'hauria. Amenament disgustat, que no estigués foradat, que pel camí ho perdrien. Pastors, no vos deu. Anau en aquella cosa i el Messies trobarà.